Bon dia a tots patinaires. Avui és dia 11, segon dia de la Copa d'Europa aquí a Sant Antoni de Calonge. Hola, Uri. Hola. Què tal, com et trobes? Bé, molt bé, una mica cansat d'ahir. Una mica cansat d'ahir. Com van ser les proves d'ahir? Explica'ns. Bueno, ahir va fer un vent una mica raro aquí, perquè un vent una mica turmentós, va variar de 3 a força 4, amb alguna ratxa una mica més forta, amb una mica d'onada, i feia un xaloc, que no és un vent molt habitual aquí, però estava bastant fortet. Tot i així em sembla que a tu personalment et van anar molt bé les dues proves. Sí, em van anar bé perquè amb aquest vent vaig força bé. Quines posicions vas fer? Dos primers. Dos primers? Sí. Es diu de seguida, en un campionat d'Europa on participen uns 70 sèniors. Sí. Em sembla. Però bueno, està tot encara per decidir perquè el Quim va fer un segon i un tercer, l'Adrià va fer un tercer i un cinquè, i amb el sistema de puntuació que hi ha actualment això és molt igualat. Encara hem fet dos proves de 6, encara falta tot per decidir. En principi creus que es podran fer avui? Perquè ahir deien que avui plauria, que hi hauria males condicions. Com ho veus? La veritat és que s'està despejant. Havia de fer xaloc i està fent garbí, crec que està una mica de surt, i s'està despejant. El vent fa força 3 també, suposo que si surt el sol igual puja una mica el vent. Ara falta veure què farà la tramuntana. La tramuntana d'entrar demà, si s'avança o no, ho pot condicionar. Molt bé. Escolta, i explica'm el teu secret per poder fer dos primers. Bueno, la veritat és que estic anant molt ràpid i a la vegada mentalment estic bastant bé. Estic força bé, estic molt tranquil i vaig a fer la meva regateta. I bueno, jo com que em conec, sé que quan ho veig clar, doncs vaig bastant, ho poso tot. Creus que és combinació de força física amb també una força mental, psicològica, o sigui, d'estar bé mentalment per poder afrontar bé la regata? La força física és molt important, però quan hi ha tanta igualtat, la força mental, el fet d'estar bé, i jo ho puc dir per mi mateix, és encara més important. Si et sembla, anem a participar de la sardinada, que m'ha dit que per allà l'estan fent? Ja he vist unes bones festes. Molt bé, fins ara. Adéu.